Tenim amb nosaltres, us els presento molt breument i anirem per feina, amb un primer torn de paraules. Tenim amb nosaltres, i començarem de dreta a esquerra, el Jaume Yats, músic, ha estat instrumentista a l'OCB i a l'Orquestra Simfònica del Vallès, ha estudiat aquí a París i ha fet molta recerca en música folclòrica, música popular. Tenim el Carles Cuny al seu costat, periodista, cofundador del grup Flash, ha escrit en diaris i també des d'aquest punt de vista, del món dels mèdies, ens farà la seva aportació. La Patrícia, aquí al meu costat, periodista i escriptora, té una vintena de llibres, alguns prou coneguts i prou exitosos els darrers anys. També és responsable local de drets lingüístics del PEN Club Català i ens farà la seva aportació. El Ramon Prat, editor d'Actar Brickhauser, que és aquesta editorial que fa llibres d'arquitectura i que està implantada a tot el món. Ramon. Ell també és responsable del Museu en Construcció Disseny Hub Barcelona, el Museu del Disseny que s'ha de fer allà a la plaça de les Glòries, que no sé com està, ja potser ens pots dir alguna cosa al respecte. Ha estat Premi Ciutat de Barcelona, Premi Nacional de Disseny, té molts premis FATS, ha estat molt vinculat al FAT i també a l'Escola Elisava de Disseny. I Pere Vicenç, editor de Vicenç Vives, director gerent de l'editorial des del principi, amb una llarga trajectòria de representació internacional del món de l'edició a través de la Unió Internacional d'Editors i d'altres plataformes. També forma part de la Cambra de Comerç, des d'on també ha fet una tasca de representació internacional molt important. Entre altres coses, ell va ser el promotor i un dels impulsors del Dia Mundial del Llibre a partir de la nostra experiència del nostre Sant Jordi. Bé, amb tots ells ens hem reunit avui en una sessió que té com a marc de debat un títol genèric que és Identitat, Creació i Mercats, i jo amb ells, a l'hora de preparar una mica la taula rodona i per intentar anar al gra, els hi he formulat una sèrie de preguntes, que ara us les llegeixo breument perquè sapigueu en quin marc ens movem i després cadascú farà la seva intervenció, una primera intervenció breu que els he demanat màxim 10 minuts, intentarem respectar-ho i després s'obre el debat entre els membres de la taula i amb vosaltres, el públic. Les preguntes són això, intentant vincular el tema d'identitat, creació i mercats. El mercat català és una bona plataforma per donar sortida a la creativitat que hi ha al país i per crear una indústria cultural forta. És una plataforma suficient per entendre'ns? Primera pregunta seria aquesta. Segona, és possible estructurar un mercat en llengua catalana que abasti tots els territoris de la llengua, Catalunya, Balears, País Valencià, etc. Hi ha algú que realment hi treballi en aquest sentit? Tercera pregunta, és compatible la idea anterior, la d'aquest mercat lingüístic, amb l'actual conreu del mercat espanyol com a marc habitual i sovint únic? És compatible, la pregunta és aquesta. Està prou explotat el mercat llatinoamericà? Quarta pregunta, on hi ha una part del públic en llengua castellana, tinguem en compte que aquí som capital editorial en castellà i no només editorial, amb altres formats també. Està prou explotat aquest mercat on no hi ha una prevenció anticatalana com hi pugui haver en certs casos a Espanya? Quarta pregunta era aquesta. Cinquena pregunta, l'obertura cap a Europa de la creació i la indústria cultural catalanes està ben plantejada? És prou central en la mentalitat tant de creadors com de gestors i de les empreses? És a dir, tenim prou en compte el mercat europeu? Hem avançat prou des que formem part de la Unió Europea? I última pregunta, hi ha possibilitats d'entrar en altres mercats emergents, la Xina, el Brasil o en el mercat nord-americà? Algú ho intenta? Bé, doncs amb aquestes 6 preguntes com a marc de debat és a partir de les quals plantegem aquesta sessió. Per tant, Jaume, tu obres el torn. Bon dia i gràcies als organitzadors d'aquestes jornades per convidar-me a participar.
alhora que també cal excusar-me perquè jo no sóc agent de mercat, entès com es planteja aquí identitat, producció i mercat. I per tant, d'alguna manera, sóc una mica outsider i per això he orientat la meva intervenció no a contestar les preguntes del relator, sinó a fer unes reflexions sobre 3 o 4 elements, precisament al voltant d'identitat i de producció, que al meu entendre poden condicionar la resposta a aquestes preguntes que espero podrem desenvolupar després o podran desenvolupar els que estan realment afectats pel mercat. Bé, també caldria dir que ahir en la primera sessió es van fer unes visions de com està l'economia i el mercat, ja que parlem de producció, que no sé si són apocalíptiques o són realistes, però que evidentment condicionen del tot el que puguem dir avui, perquè depèn de com resulti la situació econòmica i institucional i política, el que puguem discutir aquí senzillament haurà canviat d'aquí 2 mesos, 3 mesos, 4 mesos. Per mi és una incomoditat parlar de cultura i de parlar-ne en abstracte, perquè, en definitiva, la cultura està esmicolada. Cadascú, quan parla de cultura, parla d'allò que coneix i del seu raconet dintre l'activitat social que imaginem com a cultura. Això es fa evident quan parlem a nivell més abstracte i es fa molt menys evident, com amb la taula anterior, que el sector que estava representat era molt més coherent i, per tant, tenien molt més diàleg perquè estaven parlant del seu marc, no d'un marc de cultura dins del qual probablement ells formen una part molt petita. El conseller ens va demanar que parléssim de coses concretes i jo crec que aquí hi ha el tema més interessant, tot i que quan passem a coses concretes són visions parcials i també cal dir que hi ha moltes àrees de cultura que queden a l'ombra, que no surten als mitjans de comunicació, que no són dites i que, per tant, malgrat ser probablement els elements que teixeixen millor el teixit social, l'articulació social que representa la cultura, a vegades són les que parlem menys. Evidentment, també quan anem a coses concretes hi ha divergències, hi ha conflictes d'interessos, com no pot ser d'altra manera, i ben legítims que poden ser, i per tant la cosa passa a ser més complicada. Jo senzillament em situaré en 3 idees que són les que em van demanar, que van al voltant del còctel, diguem-ne, entre identitat, producció i mercats. D'entrada, el redactat deixa claríssim, identitat, producció i mercats, que estem parlant d'espectacles amb una producció, negoci i venda d'un producte. Això també és normal i legítim, però cal advertir de què representa pensar la cultura des d'aquest punt de vista i cal advertir de la tria social i de decisions que representa pensar-ho des d'aquí. En definitiva, només una petita part de la cultura es mou, hauríem de debatre també, queda pendent potser el concepte ara i aquí, perquè sabeu que el concepte des del segle XVIII i segons geografia i sectors socials està variant contínuament i per tant podríem debatre molt llargament què entenem per cultura, però evidentment ara no m'hi ficaré, que ja acabaríem aquí si no. Però quan parlem de cultura des d'aquesta idea d'espectacle de producte, estem parlant d'un sector d'activitat que es mou dins els paràmetres econòmics de l'espectacle comercial, en el món modern, que també es podria allargar. Per tant, és la part més vistosa i econòmicament avaluable d'això que en diem cultura, però que si ho miréssim amb una idea de globalitat, probablement té un pes relatiu si volem entendre la cultura com allò que articula la vida social. Per tant, pensar la cultura només des d'aquesta idea de producte, de mercat, d'espectacle, probablement ens delimita a una part molt petita i a més ens obliga a pensar-la com a objecte. Jo sóc un gran defensor de la cultura com a activitat, la cultura com a comunicació, la cultura com a intercanvi, i el fet que la transformem en un objecte per poder-ho comprar-vendre, diguem-ne, és només una metàfora, una abstracció, una circumstància
però no invalida que la cultura sigui bàsicament comunicació.